Som el brollador d'aigua salada de Gerri de la Sal, aquesta mena de cova. Aquí tenim la bomba que succiona l'aigua salada i la fa sortir fins dalt per anar cap als salins i convertir-se en sal pròpiament. Com és, però, que hi ha un brollador aquí a Gerri de la Sal, Pallars Sobirà? Doncs es veu que hi havia un hereu que tenia un canut de mineirons, que els mineirons són aquells éssers fantàstics d'aquí als Pirineus, que quan els treus del seu canut els hi has de donar feina, sí o sí, que un dia doncs no va obrir pròpiament el canut, sinó que se li va obrir accidentalment. I just se li van obrir, els mineirons van començar a cridar: «Què farem? Què direm? Què farem? Què direm?» I ell va dir: «Caso amb la mar salada!» I esclar, els mineirons, que feia temps que estaven dins del canut i que se'ls havien tapat una mica les orelles, van entendre: «Vull casar-me amb la mar salada!» I com que ja tenien feina, es van introduir en una concavitat i van començar a intentar buscar el mar, però no el trobaven, perquè realment de geografia no en sabien gaire i es van perdre. I què van trobar? Doncs una veta de sal i aigua subterrània, i van dir: «Calla, que ja ho tindrem, això de la mar salada». I van començar a escarbotar i a barrejar la sal amb l'aigua, que arribava fins aquí, i d'aquí va començar a brollar. I diuen que com que no els han trobat mai més aquests mineirons, no els hi han pogut dir: «Mineirons, deixeu de treballar», perquè tornin a entrar al canut. I encara hi són. I mira, es veu que tenim aigua salada per temps. Si voleu saber més coses de la sal, però, us convidem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda de Gerri de la Sal.